perquè volem estrenar a la secció internacional un apartat on el Bruno ens descobreixi formats televisius d'arreu del món i que siguin interessants. I aquesta setmana tenim The Button. Què vols? Primer veiem... El botón. Veiem el fragment? Veiem el fragment o primer ens l'expliques? Dale al botón. ¿Le doy el botón? Venga, el botón. ¿Dónde está el botón? Aquí está el botón. Dale al botón. Don't break him. Using only books, cans and pillows, build a freestanding self-supporting tower. Taller than the tallest person currently in your house. Right, let's break. Go. Right, I'm getting the pillows. I don't have any books! Vale, crec que hem pillat més o menys per on va. A veure, explica'ns, Bruno. Us explico, bàsicament. Hi ha un botó, o sigui, és un concurs que passa a la casa de les famílies. Que còmode. Només. Sí, és que juga molt amb això, és interessant. Llavors, hi ha càmeres a cada casa, o sigui, els equips són equips, no? Tots els reptes són en equip de cada família i hi ha reptes, no? O sigui, totes les famílies tenen com un botó al saló de casa seva i aquest botó de sobte s'il·lumina, es posa vermell i l'han de pulsar i llavors hi ha un repte. Passa tot de manera simultània a les altres cases de tot el país, de tot el Regne Unit. I és curiós perquè són reptes com molt d'internet a sobre. Per exemple, qui es pot menjar un pepino més ràpidament? Qui pot fer que tots els de la família facin el bottle flip challenge? I quan acaben de fer la prova que hauran de tornar a pulsar? Sí, han de tornar a pulsar el botó, que el botó és com una pantalla que té com lletres, llavors hi parla també. És curiós perquè fa bromes, És com l'Alexa, no? Sí, totalment. És com adaptar el fenomen de l'altaveu intel·ligent a la televisió. Justament és això. I què guanyen amb això? Guanyen, per exemple, la majoria de proves guanyen 1.000 pounds per cada repte que superen. Ostres! I poden escollir les famílies si anar-se'n del concurs i emportar-se el que han acumulat o si quedar-se a un altre programa. Que xulo. I també només dir que... què més? Sí, que és molt divertit perquè hi ha molta gent que s'oblida del botó. Sí, que estan allà fent coses de casa, posant la rentadora... I clar, s'obliden, no l'escolten. No l'escolten, no. Això és la gràcia. Estàs fent les teves coses i potser no estàs tot pensant en el botó. Sí. Si és el botó i dius, ai mira, un veí fent Home, però saps que estàs jugant a això, no? Podries estar una mica atent. Et sorprendria. Però... Et sorprendria. A la prova del Bottle Flip Challenge no ho sé, però la del Cogombre, ser d'una presentadora de 24 hores que aniria com un pepino. Qui hagi pillat això és molt friki. Qui hagi pillat això vol dir que ens segueix al Zapping. Gràcies, Bruno, molt interessant. Podeu veure The Button en fragments a YouTube de la BBC, perquè malauradament per copyright tenim molt difícil accedir a programes sense profit. Clar. Al Zapping també us en portarem algun fragment algun dia.